Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor, ja és dijous i avui ens hem traslladat fins a l'edifici de l'Ajuntament de Gandia. Ja saben que aquests dies s'acomplís el primer any de legislatura. Un aniversari que podríem dir coincidís amb un moment excepcional perquè encara hem de mantenir la guàrdia, tot i que ja s'ha finalitzat l'estat d'alarma a motiu de la Covid-19. Volem saber com s'han fet algunes gestions, especialment des de l'àrea d'urbanisme. I clar, per parlar d'aquestes qüestions, ja el nostre convidat, es poden imaginar, és vicealcalde, coportaveu del govern de l'Ajuntament de Gandia i regidor d'Urbanisme. Josep Alandete, molt bona vesprada. Bona vesprada, molt bé. Dèiem, anem a parlar d'urbanisme, de qüestions relacionades amb urbanisme, però clar, la primera pregunta és obligada. Com a vicealcalde, com a coportaveu del govern, suposa que des de ese 14 de març que es va decretar l'estat d'alarma fins ara, ha estat treball diari constant per a mantenir la tranquil·litat, no baixar la guàrdia. Políticament i personalment, com ha viscut aquests moments? Han sigut uns moments difícils, perquè ens hem hagut d'adaptar a una situació inèdita que no havien sospitat i que no havien viscut, però que este govern tenia com a premissa fonamental que ningú no patira, i a partir d'aquest moment, en qualsevol situació, això s'ha posat a treballar perquè això fos possible. La salut i sobretot que ningú no patira en aquestes condicions. S'han posat en marxa tots els mecanismes adequats per resoldre totes les situacions de vulnerabilitat que poguessin haver a la ciutat. I en aquest sentit, penso que tota la ciutat hem d'estar satisfets perquè tant en el treball dels voluntaris, els treballadors de l'Ajuntament, tot el personal que ha estat ahir en primera línia, ha sabut respondre a aquestes exigències. I les exigències, repetís que era això, primer la salut i després que ningú no patira. A partir d'ahir, la maquinària de l'Ajuntament també havia de funcionar per a tornar a la normalitat. I en aquest sentit, la tasca de seguida es va posar en marxa per a seguir treballant per mitjà del teletreball, no? I perquè tot funcionara quan les condicions foren possibles, no hi haguera hagut un paró de 3 mesos i que tots els projectes pendents necessaris en el nostre projecte de ciutat continuaren endavant. En aquest sentit, jo personalment estic satisfet de la tasca que s'ha fet, a pesar d'això, a pesar d'aquest patiment, no?, que hem tingut tots, aquest patiment per veure aquest virus que s'escampava i que no sabem com acabarà, i en el sofriment i la pena i el dolor que ha portat per tot. Aquesta situació també ha dut a, podríem dir, no sé si a replantejar o a aprofitar tots els moments per a aquesta ciutat guanyar més espais per als vianants, que això facilitava el compliment del distanciament social. Una de les primeres mesures, jo crec que està ben rebuda en general, han hagut veus crítiques, la del tancament al trànsit de la primera línia de la platja. Està donant bons resultats? Ha estat una decisió encertada? Sí, ja en el pacte de ciutat es proposava el tancament de la plaça Major i vam veure la necessitat de garantir aquesta distància social, no?, necessària, perquè tots aquests mesos serà necessari mantindre-la per frenar l'avanç de la pandèmia. I evidentment la primera de la platja va ser una mesura important perquè vam veure, encaixava en el nostre projecte de ciutat, un projecte de ciutat, construir una ciutat amable, segura, tranquil·la i respectuosa amb el medi ambient. Ja hi havia demandes de portar els autobusos, la Marina, per darrere, i per tant es va voler combinar aquesta necessitat de les terrasses, aquesta necessitat de la distància social, per donar-li una ampliació de les zones de vianants i un altre aire a aquesta primera línia de la platja, que penso que ha sigut tot un èxit i que ha estat molt ben rebuda per la ciutadania i que li aporta qualitat i benestar a tots els veïns i als que ens visiten.
Jo suposo que com a regidor d'urbanisme, clar, és evident que en quant a plantejament de ciutat, aquesta és la tendència, jo diria mundial, almenys en l'àmbit europeu, és la tendència d'anar restringint els accessos al trànsit, sobretot les zones neuràlgiques de les ciutats. Aquesta és la tendència i la que està seguint Gandia. Evidentment, és allò que es diu descarbonitzar, descarbonitzar les ciutats. No? Estem en aquesta tendència, ja n'hi ha, fins i tot n'hi ha l'avantprojecte de llei de transició energètica, ja obliga les ciutats de majors de 50.000 habitants a eixa restricció de trànsit en els centres històrics, però això no és només, això ha d'anar acompanyat amb una aposta clara per la mobilitat sostenible, amb l'ampliació de carrils bici, amb fomentar que la ciutat es puga viure també a peu, perquè així veiem la ciutat des d'uns altres ulls i aquesta ciutat és més segura, més tranquil·la per a tots. És un avantatge aquestes ciutats, en què allò principal, els itineraris a peu, siguen els principals i que la mobilitat siga sobretot amb vehicles no contaminants. I això també haurà d'anar acompanyat amb una, en les avingudes en què hi hagi trànsit rodat, amb una reducció de la velocitat, que també estem mirant, perquè recorde que vam acabar d'aprovar el pla acústic municipal i dins de les mesures que proposarem estan eixes, però això vindrà de la participació, vindrà del consens i vindrà d'eixe projecte de ciutat que volem, eixe projecte de ciutat que volem, una ciutat amable en què el ciutadà, el veí, estigui a gust. Acaba de dir vostè dos conceptes que jo crec que són fonamentals per a este govern, almenys per a la regidoria d'urbanisme, que és el consens i la participació. Sí, perquè com hem vist també en l'altra proposta, que és aquesta restricció de trànsit ampliant espais per a vianants en el centre històric, a partir del consens. Per un costat, s'han arreplegat les demandes històriques dels veïns, que era limitació de càrrega i descàrrega i accés sense barreres als seus domicilis, i per altra, s'ha aconseguit que els comerciants i hostalers estiguen d'acord. Encara que és una mesura provisional, és una mesura que en els nostres ulls veurem durant uns mesos de provisionalitat la seva efectivitat i els seus guanys. El govern està convençut que això és un guany per a la ciutat. Una, perquè va d'acord amb les directrius que hi ha, però perquè també està d'acord amb el nostre projecte. Però és que s'ha aconseguit de la manera que volíem, encara que siga provisionalment, que és participadament, no imposant-se els uns sobre els altres, sinó conforme hem d'anar. Evidentment, en la lluita partidista han d'haver algunes veus discrepants, però això a l'hora de la veritat no té importància, perquè el que té importància és que la gent comprove com aquesta ciutat està més construïda, més feta amb les seues necessitats i que això partisca d'aquest consens i d'aquesta participació. Això ja venia, perquè recordeu que hi ha un projecte d'adequar el carrer Carmelites, carrer Pare Jesuïtes, Duc Alfons el Vell, plaça Major, plaça de la Vila, i ja s'havia encetat abans de la crisi sanitària aquest procés participatiu perquè tot el veïnat poguera decidir d'alguna manera el tipus de vial, de carrer en què volien viure. I per tant, personalment i col·lectivament com a govern, estem molt contents que això siga així, no? D'aquesta forma participada estem construint entre tots i totes la ciutat que volem. Parlant de construir la ciutat, anem ja sí, a aquests espais directament relacionats amb urbanisme. Un dels espais està treballant-se per a finalitzar un espai que també serà per a la ciutadania, com és el Parc Ausias Marc, un dels punts també neuràlgics de la ciutat. Important el treball que està fent-se en aquesta zona? Està a punt d'acabar-se les obres i ja podrem accedir. I és una manera de trencar la barrera que suposa el riu, no? En la ciutat i continuar el passeig, no? Dins de la nostra proposta per l'ampliació d'aquests espais de gaudi i de peatonalització de la ciutat. I
En aquest sentit, estratègicament és molt important. És molt important perquè serà un altre dels accessos a l'hospital, que esperem que siga combinat amb el del Pont Nou, el de l'Avinguda d'Alacant, quan s'amplia, perquè els itineraris a peu siguin els importants i perquè es trenqui aquesta barrera més mental que de distància quilomètrica entre el nucli urbà i el nou hospital. Un altre barri, espai de la ciutat, Marxuquera, que també des de l'aspecte de l'urbanisme sempre ha ocupat molts titulars. Ahir, des del seu departament, este govern també està treballant. Sí, tenim pendents acabar les urbanitzacions de Montesol, que al llarg d'enguany es donarà ja marxa a aquest aspecte, d'acord amb el que ja s'havia acordat en la passada legislatura amb el veïnat. I bueno, en setembre ja estarà el pont de Montepino afectat pels danys de les... els danys de l'incendi, i que ja està tornant-se a fer i bé, i servirà de és una millora important que es farà a Marxuquera, però en Marxuquera tenim altres projectes que depèn de com vagin les subvencions i d'altres administracions, evidentment es posaran en marxa, com és l'acabament de la carretera, diríem, amb la conducció i amb carrils bici i amb les conduccions elèctriques que fa falta per a totes les urbanitzacions de Marxuquera. I d'aquesta zona de muntanya baixem un poc cap a la costa i ens trobem en les Folles, també un espai que necessita l'atenció i se li va tirar mà, com aquell que diu. Sí, ja està. Les Folles pràcticament ja he signat ja l'última certificació d'obra, només queda ara comprovar que l'obra que ha fet l'urbanitzadora està en condicions i, per tant, allò que es diu recepció d'obra, sí. I es farà juny-juliol, i aquesta recepció d'obres, i ja podrem tindre un altre espai, un espai amb espais dotacionals, com les alqueries del Gall i de les Boles, i on també anirà el nou col·legi d'educació infantil i primària de les Folles, que és bé una de les actuacions emblemàtiques del planificant. Per què? Perquè és un alumne que ha estat en aules prefabricades durant massa anys i que per fi tindrà un col·legi d'acord amb les seues necessitats i amb totes les infraestructures modernes que es necessiten per raons educatives, per raons de salut i per raons de dignitat. Vostè ha comentat a fer referència a ser planificant, que són les infraestructures escolars educatives, passen per el pla edificant. 23 milions són els que la Conselleria d'Educació i el Govern del Botànic està invertint a Gandia en un conveni inèdit de col·laboració. El pla edificant té l'avantatge que són els mateixos ajuntaments els que dirien coordinen tota aquesta gestió i fan el seguiment tècnic amb una delegació de competències. I això s'està demostrant a Gandia que funciona. Per què funciona? Perquè comptem amb un departament tècnic eficient, capaç, i perquè evidentment s'han fet els deures quan s'havien de fer en la passada legislatura i ara continuem fent-lo. El pla edificant evidentment és un pla emblemàtic d'esta legislatura en què s'acometran accions en 13 centres públics de la ciutat de diferent dimensió, evidentment el de les Folles que ja he comentat abans, però també l'ampliació i reforma de l'Institut d'Auxiliars Marc, que acabem de veure, no, el projecte que ja està a punt d'adjudicar a l'empresa constructora el mes que ve ja i començar eixa marxa d'una reivindicació històrica de la comunitat educativa de Gandia. Però en tots els centres públics de la ciutat hi ha inversions. I s'ha fet també amb una de les premisses d'aquest govern, que és participadament. Un dels avantatges del pla edificant és eixa, que s'ha delegat les competències, s'ha acostat la gestió de les inversions al lloc on es fan i això permet un contacte directe i continu entre la comunitat educativa escolar de cada centre i l'equip redactor i de gestió de l'Ajuntament. Jo suposo que com a responsable polític municipal, ja no només regidor d'Urbanisme, vicealcalde, coportavó del govern, serà molta satisfacció veure com van superant-se entre bancs problemes, l'últim que acaba d'anomenar l'Institut Auxiliars Marc, que és ampliació, renovació, donarà gust, no, veure com s'avança per al benefici de la ciutadania. Evidentment,
S'havien passat 4 anys durs en la passada legislatura, en què s'havien d'haver les desfetes anteriors es van haver de desmenar, i esta és una legislatura d'oportunitats i d'expansió. Hem tingut el dany de la pandèmia, però a pesar de tot seguim creent en que hem de seguir generant oportunitats. I ara més que mai, ara més que mai. I aquesta inversió pública en les coses necessàries, en les coses que són de bé comú, és més important que mai, perquè això també genera ocupació, això també genera benestar. Estem invertint en aquells sectors que són essencials per millorar la qualitat de vida i perquè tots tinguin les mateixes oportunitats. En aquest sentit, veure com el pla edificant segueix avant, jo estic comprovant tot dia a dia, vull dir, el seguiment és dia a dia, dia a dia de com està, intentant que res no retarde aquesta execució de totes les inversions en els centres de la nostra ciutat, perquè al final genera ocupació i estem creant igualtat d'oportunitats, perquè ningú es queda darrere, perquè tots els xiquets, siguen d'on siguen i vinguen d'on vinguen, tinguin les mateixes oportunitats. Si estem parlant de satisfacció en aquesta línia, de superar entre bancs problemes en aquests darrers dies, un desbloqueig, podríem dir, molt anhelat, molt esperat, com és la zona d'equipaments terciaris de la platja de Gandia, que també suposa una reorganització, una ordenació, també per a compaginar l'oci i la tranquil·litat dels veïns. Una de les primeres qüestions quan vaig entrar de regidor d'urbanisme va ser precisament la zona SAS, en què hi havia problemes de fa molts anys, no? I en sentències per ahir. I el PAI d'equipaments privats precisament tenia com a objectiu evitar, no?, aquests problemes, i estava entrebancant ahir. Serà en un any o en any i mig tindrem un altre accés a la platja. S'està acabant el bulevard. Val? Anirà el PAI d'equipaments amb totes les inversions, no només d'oci, també comercials, que ja estan, dirien, esperant-ho amb ànsia per poder fer les seues inversions. Tindrem una nova entrada que també coincidirà amb aquest canvi, no?, de reordenació del trànsit, de tal manera que la primera línia pugui quedar com a escaparat i aparador, no?, d'aquesta ciutat amb aquest espai per a vianants que hem, diríem, conquistat entre totes i tots, no?, per a la ciutat i com a part de la nostra oferta de vida i oferta turística. I el PAI d'equipaments, doncs, ja va en marxa, s'ha desbloquejat ara, s'han desbloquejat moltes coses, el parc del tanc de tempestes del Clot de la Mota, que era necessari perquè això poguera anar avant, i ara aquesta sentència que ens dona, diríem, més tranquil·litat jurídica i més seguretat jurídica per poder continuar aquesta obra, que jo penso que serà molt important per a la platja i per al benestar de tots. I parlant de zones importants, la indústria és important en la ciutat de Gandia, per extensió al conjunt de la comarca de la Safor, la Safor Valldigna, polígons, també és un punt d'atenció del seu departament. Sí, sempre tenim una comissió d'àrees industrials en companyia de la Regidoria de Polítiques Econòmiques i que ha funcionat molt bé i tots en companyia buscant la millora dels polígons existents, i després tenim el polígon Sant Jollop. El polígon Sant Jollop és ja l'assignatura pendent de la ciutat, diríem, en què hi ha hagut massa patiments i massa dolor per coses que no s'han fet adequadament i que evidentment tenim l'obligació de tornar a emprendre'l i acabar-lo. Estem en un punt en què només ja es tenen l'auditoria tècnica i l'auditoria jurídica i per tant hem de tornar a licitar el projecte segons es va dir el tribunal, l'assessoria jurídica consultiva, i ahir estem. I ahir estem perquè és important, ja n'hi ha molts inversors que volen anar en aquest clúster sociosanitari que representarà també generació de llocs de treball, molt important per a la ciutat, i és un moment en què veus que tot va en marxa. Iberdrola ha aprovat la subestació que tenia previst començar este mes o el següent, i bé, les coses marxen
I si les coses marxen és millor per a tots. Per què? Perquè hi ha més alegria, hi ha més treball, hi ha més vida a la ciutat, i estem intentant aquesta ciutat equilibrada en tots els sectors, i en aquest sentit el sector industrial és important, tant per a Gandia com per a tota la comarca, i Sant Joiós serà una fita més en aquest camí. Una última qüestió, sense escoltar el temps. Treball dia a dia, veure resultats, de manera sinceritat, en general, l'oposició ha posat fàcil la gestió del govern municipal, acompanyat a que la ciutat avance, parem en general? Si llevem l'oposició ha de dir coses, però en qualsevol cas jo penso que s'està treballant molt participadament, donant participació a l'oposició, i les persones que conformen els grups de l'oposició jo personalment no tinc cap problema, i tinc una relació cordial en aquest sentit, perquè hem de buscar entre totes i tots la millora de la ciutat, i uns des del govern, que és millor, gestionar sempre és millor, i els altres des de l'oposició aportant, evidentment, en la crítica que hi ha d'haver. Li agradaria passar un poc al llibre de la història de l'Ajuntament de Gandia com a el regidor que ha fet que Gandia siga més amable? Més amable, més respectuosa mediambientalment, i en aquest sentit també el treball des d'urbanisme fent que els residus solidaris siguin imprescindibles en les obres municipals és una qüestió important, i els passejos fluvials que tenim ahir en ment per a fer aquesta ciutat més amable, però també respectuosa amb el medi ambient, una ciutat a l'abast de tots, una ciutat en què faça goig viure i en què ningú no es quedi darrere. Josep Alandete, com a regidor d'Urbanisme, vicealcalde, coportaveu del govern de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies per aquest temps, per repassar ràpidament tota la gestió que s'ha fet i tot el que queda encara, perquè només s'ha complert un any. No, perquè ara està de... Ui, ja no he dit allò. Per què? Perquè és una faena intensa en què es fan moltes gestions, sempre treballant per allò que estem així, que és treballar perquè el bé comú siga l'únic govern que ens governa. En tot anem a fer balanç de tot el que dius. Com vulguis. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Este és el repàs que volíem fer amb Josep Alandete, regidor d'Urbanisme, però també vicealcalde i coportaveu de l'Ajuntament de Gandia, del govern de la ciutat ducal. Estem arribant ja, estem en la recta final del test de magazine a Telesafor, però es volem acomiadar avui amb un vídeo que ens arriba des del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Juntas venceremos. Ese és el lema d'un vídeo que s'ha editat en col·laboració amb ASMISAF, l'Associació Prou Minusvàlids i Psíquics de la Safor, que el que vol és retre un homenatge a les dones professionals dels diferents sectors que ha quedat en evidència, que són sectors feminitzats durant aquesta pandèmia de la Covid-19. Infermeres, caixeres de supermercats, metges, és a dir, sectors feminitzats, i per a elles va... per a totes aquestes professionals, aquest vídeo homenatge amb el qual posem el punt final al magazín d'avui, i demà tornem. Gràcies a les doctores que nos han entendido cuando nos encontrábamos mal. Sabía que son mujeres. En un 56%. Anacia. Primera. Anonadada. Salí. ¿Sabéis qué? 84% son mujeres. Gracias a la y los auxiliares de enfermería que nos han cuidado cuando estábamos enfermas o enfermos.
el 85% son mujeres. Gracias al personal auxiliar de geriatría por ayudar a nuestras personas mayores. ¿Conocíais que el 90% son mujeres? Ana, profesora dramática que nos han demostrado los medicamentos. ¿Sabe que un 61% son mujeres? Gracias a las y los profesionales de psicología que nos han escuchado. El 81% son mujeres. ¿Conocías este dato? Gracias al profesorado, ¿sabías que el 66% de las personas que se dedican a la enseñanza son mujeres? Gracias por la personal de limpieza. Por mantener todo limpio y desinfectado. ¿Sabes que las mujeres 93%? Gracias a las cajeras del supermercado por su trabajo. ¿Sabes que el 84% son mujeres? Gracias a las trabajadoras sociales que nos han ayudado y nos han informado. ¿Sabías que el 95% son mujeres? Gracias, en definitiva, a todas las mujeres por haber estado en primera fila durante la pandemia, cuidándonos y ayudándonos.